benvinguts a una nova edició de Cuina de Prop. Veieu que no sóc la Georgina, però vinc avui aquí a substituir-la. I m'acompanya l'Alfredo de la cantonada de les Barriques de Terrassa. Hola, Alfredo, benvingut. Hola, com estem? Què ens cuinaràs avui? Explica'ns. Avui ho farem una miqueta, mira, una... és un bacallà confitat a baixa temperatura. Farem un tomàquet confitat, que serà nostra salsa, i de guarnició cuinarem uns calçots. Veig que és un producte, un plat molt català, no? Molt de la terra. Sí, sí, per dir-ho d'aquesta manera, tenim bacallà, tomàquets, calçots, orenga, una mica llorell, all, una mica de sucre, oli... Doncs, si et sembla, una cuina molt fàcil. Nosaltres ja hem anat a comprar aquests ingredients, anem a veure-ho perquè hem anat en el Condis de Collfabà, així que anem a veure-ho. El teu Condis de Collfabà t'ofereix aquest espai. Avui el nostre xef ens farà un bacallà amb un cremós de tomàquet i guarnició de calçots, així que jo he vingut al Condi de Collfabà a comprar els ingredients. Hola, ja estic aquí de nou. Què voldràs? Doncs vine a buscar bacallà. Val. Què vols, bacallà fresc o bacallà salat? Doncs l'agafaré salat, així el nostre cuiner ens ensenya a dessalar-lo. Molt bé. Doncs això, el bacallà aquest, el pots agafar tu mateix. Perfecte. Doncs moltes gràcies. Vale. Molt bé, bon dia. I per acompanyar el nostre plat necessitarem calçots i també tomàquets. Com aquests d'aquí, i els agafarem sobretot que siguin ben vermells. I una mica d'all per donar-li un toc especial. Pel que fa a les espècies necessitarem llorer i orenga. I per últim, oli, sucre i sal. I jo ja tinc els ingredients, així que me'n vaig corrents cap a la cuina per cuinar-vos aquest plat tan especial. Ens trobareu al carrer del Pont de Can Vernet de Sant Cugat, al costat del Pirulí de Collfabà. Doncs, Alfredo, comencem ja a cuinar avui. Primer, què farem? Netejarem una mica els tomàquets amb una miqueta d'aigua per després tallar-los i ficar-los al forn. Sí, hem de dir que amb aquesta aixeta que tenim aquí, a sota hi ha una mini depuradora d'osmòtic del grup Corsa, que a més va genial perquè surt una aigua pura, equilibrada, boníssima, i que a més conserva, que això és importantíssim, no? Els aliments, això imagino que per un cuiner és bàsic. Sí, important. Important, no? Doncs, sí. Si et sembla, anem-los a netejar, amb, com hem dit, amb aquesta mini depuradora d'osmòtic, i així ja podrem començar aquest plat, com hem dit, català, català de la terra, eh? Sí. Doncs vinga, un cop ja nets, s'escapa un. Sí. Però ja. Anem? Sí, doncs anem. Vinga, comencem a tallar aquests tomàquets. Perquè amb això farem el confit, no? Esto lo confitarem una miqueta al forn. Ja explicaré una miqueta. Començarem, mira, el traiem del mig. Sempre el del mig, no? Sí, perquè no quedi després a l'hora de... quan ho tinguem que processar. Lo tallem en quartos. Sí. Eh? Traiem totes les que són llavors. Això és important, no? Sí. Perquè després... així ben nets, no? Sí, els... que queden ben nets. Jo saps que tinc molts problemes a l'hora de tallar tomàquets, que em diuen que no els tallo bé. Això ho has dit a alguna persona? Bueno... no talles bé el tomàquet. Depèn perquè ho vulguis i el procediment que has de tallar, però el que sigui, si són rodanxes, si són a quartos, si és depèn. Per aquest plat és important fer-ho així, eh? Sí. Això ho hem de deixar ben clar, que això és importantíssim. Quants tomàquets hem de fer? Mira, més o menys per a... mira, agafem la safata. La safata, sí, perquè ho vegin els nostres espectadors. Aquesta és la manera correcta de tallar tomàquets, com hem dit, a quarts, i traient tot les llavors i tot el que traiem dintre. També és important deixar la pell, oi que sí? Per aquesta preparació sí, per això sí, perquè si no... si no... ja traiem tot el que és la matèria... per fer aquest confit, no? Que sí, per confitar el tomàquet, sí. Per confitar... que, sí, si vols, si fos una altra preparació, que sigui en cru o el que sigui, no hi traiem la pell, perquè sigui una miqueta més... més diferent la sensació, eh? Però per aquesta preparació ja la necessitem així. Quants tomàquets més o menys necessitarem? Més o menys, per a quatre persones, més o menys tindrem unes 6 o 7, més o menys. Déu-n'hi-do, no? Sí. Per donar-li un toc especial. Sí, perquè serà, després lo processarem, lo turbinarem i serà la nostra salsa. Boníssima, no? T'agrada o no, tu? A mi sí, personalment, sí. Sí? Sí, és de les millors? No sé si és de les millors, sempre vindrà. Lo millor sempre vindrà. Sempre vindrà, no? Sí. Doncs acabem de fer això. Vols que t'ajudi? No, ja, de moment, no? Mira, ja queda un. Ja tindrem el tomàquet ben net per fer aquest confit, que el farem en el forn. Al forn, sí. Posarem els ingredients, ja tenim el forn més o menys a temperatura. Perfecte. Ara. Ja tenim els tomàquets. Més o menys. Ara. Ara què fem? Una miqueta de sucre. Sucre? Sí, una miqueta de sucre. Sal no, eh? Sucre. Això és important, també. Molt important.
una mica per sobre, no? Sí, sí. Tot seguit... Orenga. Orenga, també, per donar-li aquest sabor. Sí. I oli. Un raig d'oli. Bastant, eh? Estic veient. Sí, un raig. I esto... I això al forn. Ara ja sí, al forn. Quant de temps al forn? Esto calcula más o menos. Más o menos que serán unos... Espera, tenim problemes pel forn. Aquí davant. Més o menys 10 minuts i ja lo tenim. 10 minutets al forn i ja tenim el confit. Exacte. Tot seguit. Cap a on anem? Ara, busquem una miqueta de paper per netejar la taula. Això també és important, eh? Sempre el fet de netejar la taula. No, cada cop que fem, utilitzem una eina, sempre s'ha de netejar, oi que sí, Alfredo? Sí, però ja veus que si és carn, peix o verdura, has de manejar portant les taules diferents. Això també, eh? Cadascú una taula diferent. Exacte. Molts cops cuinem, ho deixem tot així, i després ho hem de netejar tot de cop. La contaminació encruzada, que diem. Doncs mira, anem a fer els calçots. Sí, com ho farem amb els calçots, els hem netejat una mica, eh? L'hem deixat una miqueta, farem servir el que és la part blanca. Sí. Ara fem això. O sigui, tallem tot la part blanca. Exacte. La fulla... La deixem a part. La deixem a part. Per una altra preparació, per a caldo, per a el que sigui. Nosaltres farem servir la part blanca. Val. També agafarem... És important, també podem guardar això, com has dit, per fer un caldo, no? Això és per fer un caldo, per picar-lo, per fer una vinagreta, per moltes coses. Li podem donar una finalitat que tu vulguis. Perfecte. Això. Així ho tenim així i ho ficarem a dins del forn. Agafarem una altra safata. Un altre cop a dins del forn. Sí. Quant temps, en aquest cas, els calçots necessitem que estiguin al forn? Més o menys en 10 minuts, també en 12, i així ja serà... Perfecte. És un plat bastant ràpid, no?, pel que veig. Sí. Esto es una cuestión de preparar una miqueta la mise en place i ja directament tot el que podem fer ja ho tenim preparats. No fa falta sal, no... De moment no. Oli, no? Després ja... A l'últim ja corregirem tot el que pugui ser de sal i tot això. Perfecte, doncs també cap al forn. Doncs nosaltres deixem els calçots i el tomàquet en el forn, fem una pausa publicitària, però tornem en un momentet. Amb l'osmòtic del grup Corsa, l'aigua sempre ben tractada. El agua de osmòtic, el único de fabricación nacional, es perfecta para cocinar, exenta de químicos, es simplemente agua. Agua sin límites de cantidad que realza el auténtico sabor de los alimentos. Cocina más saludable para la familia. Agua ideal para el café, infusiones y cubitos de hielo. Participe en nuestra campaña europea de premios. El premio es Osmotic. 25 Osmotic gratis. Únicamente les pedimos a cambio el compromiso de hacer el mantenimiento con nosotros. Llámenos. El premio es para las 25 primeras llamadas. Grup Corsa. L'aigua ben tractada. Hoy Ensaima aconseja, añade capas de luz para dar vida a tu cocina. Diferentes capas implican varias fuentes de luz que se pueden encender y apagar individualmente y que sirven distintos objetivos. La modalidad más eficaz de iluminar una cocina es juntar y combinar las principales cinco capas de luz: ambiental, de tareas, decorativa, de acento y, por supuesto, la luz natural. Hoy vamos a hablar un poco de luz de tareas. Es aquella relacionada con la preparación de comida. Está pensada para ayudarnos a desarrollar este proceso. Si está mal colocada, puede impedir o dificultar el trabajo dejando sombras en la encimera. Puede ser representada de luces de techo empotradas o tipo carril, luz encima de la isla, bajo de los muebles altos, dentro de los armarios o despensas. Las propiedades recomendables son color blanco, potencia, tira continua en vez de focos individuales cuando hablamos de luz debajo de los muebles altos. Como tipo de bombillas, las de LED son una opción muy buena por las propiedades que tienen y por ser muy bajos consumidores de energía. En relación con las otras capas, la luz de tarea se puede convertir o puede funcionar como luz ambiental
o decorativa con la ayuda de un potenciómetro. Teniendo esto en cuenta, puedes crear un espacio práctico y acogedor y facilitar aún más el proceso de cocinar. Doncs donem ja hasta aquí. Recordeu, hem posat els tomàquets al forn i també els calçots. El calçot, sí, exacte. Ara cap a on anem? Ara, el que farem és explicar una miqueta que hem agafat un bacallà, l'hem dessalat una mica, posarem una miqueta de llorell a una safata per ficar-lo dins del forn. I l'all apretat. Sí, una miqueta, perquè surti el que s'aroma. Una pregunta que jo tinc i potser també molts espectadors, per dessalar el bacallà. Perquè això és una cosa que s'ha de saber fer, no? Sí. Com ho hem de fer? El secret és posar-lo en aigua, deixar-lo 12 hores, canviar l'aigua, tornar 12 hores, canviar l'aigua, 12 hores, canviar l'aigua i ja ho tenim. 72 hores en total, no? Més o menys. Si compres un bon bacallà, el secret és aquest. Perfecte, doncs així ja sabeu tots com s'ha de dessalar un bon bacallà perquè ens surti un plat tan estupendo com el d'agull. Llavors, a la safata, també, com hem dit, els dos trossos de bacallà, all així aixafat i oli. Bastant també, sobretot, no tinguem por de tirar oli. No, el que passa és que el peix agafarà el que necessita, la resta... No ho agafarà, no? Doncs perfecte. Esto al forn... Esto anirà al forn durant uns 4 minuts a 180 graus, només. 4 minuts. 4 minuts. És el secret del bacallà, cuinar-lo, lo poquet, lo just. Sí, per fer un bacallà és poc temps? En aquest moment, per aquesta recepta, sí. Perfecte. Si fos una altra, diguem, perfecte. Doncs 4 minutets al forn, ho deixem, ja ho heu sentit, 12 hores per dessalar i 4 minuts en el forn per aconseguir aquest bacallà tan bo. Molt bé, ara ja tenim el que són els tomàquets, els trobem, els triturarem per fer la salsa, que nosaltres ja la tenim una miqueta adelantada. Sí? Perfecte. Traiem ja també els tomàquets, que ja estan fets, els teníem en el forn, ara ja els tenim, i anem a fer aquesta salsa. Veus com han quedat els tomàquets, que ja queden confitats. Fa una oloreta ja de... Totalment, el que és sucre, el... Doncs vinga, ara anem a triturar per aquesta salsa que acompanyarà els calçots i el bacallà, no? Exacte, sí. Perfecte. És a dir, ens els podem menjar els calçots amb romesco, no? I en aquest cas nosaltres podem una alternativa, que també està bé, no? Que és tomàquet confitat. Doncs... Mira, ja tenim el nostre... per fer la nostra salsa. Perfecte, doncs... Posarem el suc dels tomàquets. Em ve una oloreta orenga, oi que sí? Amb la... Quina pena que no tenen els nostres espectadors que no els hi pugui arribar aquesta olor. Saps què? Sí. Mentre tritures, si et sembla, anem a fer la secció de l'ou ferrat de la mà de Polleries Imma. Així que anem a veure qui li toca avui fer l'ou ferrat. Polleries Imma us ofereix aquesta secció. Doncs arriba el moment més temut del programa, que és aquest ou fregit, a cortesia de Polleries Imma. I tenim amb nosaltres la Puixa, que ja la recordareu d'altres programes. Puixa, és la valent que ha volgut fer un altre cop l'ou fregit, no? Exactamente. Doncs mira, sí? Exactamente. Doncs anem a agafar l'ou? Vamos. Doncs vinga, anem. Entonces, bueno. Doncs ara ja sí, anem a fer aquest ou. A ver. Com l'hem de fer? Bueno, a la versió Puixa. Versió Puixa, sí, amb poc oli, llavors. Con un poco de aceite. Sí, que fiques una cullerada, no? Estic veient? Sí, es aproximadamente una cucharada. Y lo riego un poco por la sartén. Voy a bajar un poco el... Me parece que está un poco... Una mica alt, no? Llavors sempre és millor fer-ho en un foc mig, no? Un fuego medio, sí. Claro, luego si no, el pobre huevo apenas toca la sartén se... Saps que és un moment molt temut aquí en el programa? La gent com que li fa cosa, no sabem per què, en veritat. L'hemos convertido en un moment important. Sí. Bueno, dice, poco aceite, y lo importante es taparlo. D'acord. Porque claro, como tiene poco aceite, se cocina por debajo, pero no por arriba. És una mica el vapor. Exacto, es como una mezcla entre frito y... Sí, y el vapor. És a la Puixa, ja ho hem dit, eh? És una versió distinta. Llavors, quanta estona més o menys deixem així? Mira, hasta que veas la yema como te gusta. Porque yo lo que hago es verla cuando ya está cocinada la yema, pues lo saco. Doncs a la teva manera. Avui tu ets la protagonista, eh? Exactamente, mira. Doncs quan... No, y sobre todo que... Hombre, hay gente que le gusta más cocinada, menos cocinada, entonces... Bueno, mira. Perfecte. Anem a veure com el tenim.
ya está agafallado, aún no, ya, sí, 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 sí. Més jo quan... ja podria sacar-lo, sí? Sí. Doncs sí. El traiem, anem a agafar un plat, et dono un plat, aquí a baix, aquí mateix, i anem a servir l'ou a l'estil putxa. Vale. Mira, canviant un poco, ¿verdad? Perfecte. Aquí està. Jo vull mostrar als nostres espectadors aquest ou tan perfecte. Mireu, això i és complicat. I con poco aceite. I amb molt poc oli i fet, doncs, el vapor, no? Podríem dir. Sí, un poco fregit, sí. Vapor. Mireu quin ou més perfecte. Doncs, Puig, moltes gràcies. No, de nada. I continuem cuinant, no? Continuamos. Perfecte. Joieria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.joieriasimma.com. Alfredo, t'he d'explicar una cosa a tu i també a tots els espectadors. Tu coneixes les fruites deshidratades? Imagino que sí. Sí, ja l'hem fet servir alguna vegada aquí, així que ja les tenim al tanto. De Corbera, no? Imagino. Doncs jo t'explico perquè són, és un aliment ideal pels nens, pels joves, pels grans, pels esportistes. Per què? Perquè no té res de sucre. A més, va molt bé per cuidar la figura i jo li vull donar una a una persona molt especial que avui ens acompanya, oi que sí? Mira, jo sé que t'agraden i que em volies, però que t'agradi. Sí? Prova. Mmm, que bo. Doncs ja ho sabeu, fruita deshidratada de Corbera per cuidar la figura, per nens, grans, petits, per tothom. I per tu també, Alfredo. I tant, i tant. Doncs nosaltres continuem. Continuem, que ja tenim. Amb aquesta salsa, amb aquest confit de tomàquet, oi que confita, sí? Confita, sí. Ja hem triturat el que és el tomàquet confitat, l'hem triturat, ja el tenim aquí esperant que agafi una miqueta de temperatura. Ja sortirà el que és el bacallà, que ja ho tindrem, falten dos minutets, sí. Posarem els calçots i empratarem. Sí? Aquí en el foc quant temps ha d'estar no, aquesta salsa? Això és només per tenir la temperatura. Perfecte, ja, per ja mantenir, no? No, si no necessitem que cuinar-lo més del que ja hem cuinat, ja ho tenim així. Perfecte. Ja hem triturat el que era el tomat com confitat, ja tenim els nostres calçots preparats, que ja tenim, els tenim com volíem. Perfecte. Tenim el bacallà que ja està a punt, traiem el bacallà i empratem. Perfecte, així ja veurem aquest plat, com hem dit, de la terra ja preparat, a punt ja de menjar, amb moltíssimes ganes. A més, també és molt sa, oi que sí? Sí, sí, tantíssim. És totalment sa. Doncs hem emplatat-lo. Com ho fem? Explica'ns. Veus com ha agafat el que és... No ha canviat el color del bacallà. El llom està correcte, no estan desarmats, conserven totes les propietats i mira, tenim un bacallà perfecte. M'has agafat, com has dit tu, l'oli just, eh? Exacte, ni més ni menys. Ni més ni menys, no? Que diuen, doncs... Sí, prepararem, farem dos preparacions diferents perquè vegis com ho queden preparats. Perfecte. I ja està. Alfredo, veig que per un xef la presentació és importantíssim, eh? Tu imagina que estàs davant del client i la presentació, tant com la presentació, l'olor i el que menges, ha de ser una harmonia i han de ser tots iguals. Això també ho hem de procurar a casa nostra, no? És a dir, que les presentacions sempre estiguin el millor possible. Exacte. Veus una altra salta? Sí, ara estem fent el segon, oi que sí, Alfredo? Llavors posem aquest confit, no? Sí, el tomàquet confitat, el posem aquí. Els estris sempre ben nets. Sí. Agafem un tros de bacallà, veus que és important. A sobre, eh? Exacte. Perfecte. I ara anem al detall. Exacte. Cap amunt, no? Els calçots, estic veient? Sí, estan talladets, esto es una presentació. Com et recomanes menjar, per exemple, aquest plat? Agafant un trosset de bacallà, de calçot i salsa? Exacte. O... Tu has de, lo primer has de fer treure la pell i després ja agafaràs amb la mateixa forquilla, la cullera o la forquilla, una miqueta de salsa, el bacallà i el calçot. Per assaborir tot una mica, exacte, no? Exacte. Això... Li ficarem una volta d'oli, que és un oli de cebollí, que ja tenim preparat, i este és un plat. Aquest és el primer que ens ha fet l'Alfredo, i ara anem a cap al segon, que ja us recordo que hem posat quatre calçots en el plat, i ara és el torn del bacallà. L'altre bacallà. Repassem els ingredients. Sí? Sí, i tant. Mira, per una banda hem preparat el que són els calçots, hem passat a posar la part blanca al forn, després hem fet un tomàquet confitat amb sucre, una mica d'oli i sucre. Sí. L'hem ficat al forn, l'hem cuinat, hem triturat, tenim la salsa. Sí. Hem posat el bacallà que estava dessalat al forn, 4 minuts, amb una miqueta de llorell i all, una miqueta d'un ratx d'oli,
al forn 4 minutets i lo tenim aquí. Molt ràpid, eh, aquest plat, molt, molt, molt senzill i molt fàcil. Sí. Aquí, la presentació. Sempre. Sempre. Te recordes que teníem aquí sí. una, les fulles que vam deixar? Farà... Que hem dit que les podíem utilitzar, per exemple, per fer caldo, però en aquest cas... Farem una miqueta, una juliana. Molt primeta. No s'ajudarà. Tenim la part verda. I una mica d'oli, i un rajolí d'oli. Sí. Perfecte, doncs, si et sembla, Alfredo, abans de tastar aquests dos plats que fan una olor boníssima, anem a preguntar-li al Marià Rosàs de les Bodegues Rosàs amb quin vi acompanyaria, sí, acompanyaria els plats d'avui. Exacte. Així que anem a avui veure. Avui tenim bacallà i tomàquet. Exacte, a veure què ens diu. Molt bé, avui per acompanyar aquest bacallà tan especial i tan diferent que ens han preparat, us portem un vinet blanc. No vol dir, però, doncs, que aquest plat es pugui maridar o acompanyar únicament amb un vi blanc, sinó que bàsicament aquest bacallà realment, pels acompanyats del tomàquet i dels calçots, sí que és fàcilment acompanyable amb un vinet negre jove i de més. Però el que hem buscat aquesta vegada ha sigut un punt refrescant, un punt una miqueta doncs, per recordar doncs, que ja estem a primavera i que la sang altera, doncs hem buscat una cosa més viva, una cosa més fresca. I per aquest motiu us presento el Mas Suau. Val? Mas Suau és un vinet blanc del Penedès i està elaborat per un celler doncs, molt petitó, que s'anomena Ferrer Catassús. És un celler doncs, que bueno, l'identificareu ràpidament doncs, perquè té etiquetes i vins molt, molt vistosos. Des del Cap de Trons, el Somiatruites, el Tocat de l'Ala... Aquest, diguéssim, doncs, que és el germà petit i és una miqueta el vinet d'entrada al celler, però que no per això deixa de ser un vi doncs, que molt fresc, que és un vinet molt viu, un vi doncs, que en nas és espectacularment afruitat. Recordem, bueno, us comento doncs, que està fet per macabeu, xarel·lo, que són varietats típiques de la zona amb les que s'elabora el cava, però que després porta una punta de moscat doncs, que ens dona aquesta fruita verda. Trobarem amb ell també molta fruita d'os, com el préssec, una miqueta la pera, també. Per tant, amb nas doncs, és un vi doncs, que ens alegrarà moltíssim no? la vida. Llavors, en boca, comentar-vos doncs, que és un vi doncs, amb una acidez molt equilibrada, no denota moltíssim, no destaca doncs, per aquesta una acidez punxant o molt destacada, sinó que està molt ben equilibrada, molt suau, i que sí que és veritat doncs, que donarà més protagonisme en el bacallà que no pas en el vi. Potser amb aquest maridatge avui sí que donem protagonisme al bacallà, al tomàquet, als calçots i deixem el vi una miqueta en un segon terme, no? I, doncs, però que sí que a la vegada ens anirà molt bé per refrescar-nos la boca i sobretot doncs, per gaudir-lo. És un vi doncs, que a Terrassa, com a copa de benvinguda, és un vi doncs, que passa molt bé, un vi molt senzill, molt fàcil d'entendre, un vi doncs, que acostuma a agradar bastant. Fins aquí la recomanació del dia, un vinet molt fresc i viu com el temps que estem passant aquests últims dies i, com sempre, salut! Arriba a Sant Cugat la qualitat i el bon fer de la Palma Pastissers. Descobreix la seva selecció de pastissos, brioixos, dolços i bombons artesans fets com abans. També disposem d'un servei de càtering dolç i salat amb una qualitat reconeguda. Ens trobareu al Centre Comercial Sant Cugat, tots els dies fins a les 10 de la nit i amb aparcament gratuït. Ens trobareu també a Sabadell, a la carretera de Barcelona 572 i a Barberà, a l'Avinguda de la Generalitat 90. Doncs ja sabeu, dues presentacions per un plat. És el moment de provar-ho, no? Així endavant. Que anem a... Jo començo per aquest, eh? Però... Sí? Sí. Digue'm una mica, recorda'm com ho havíem de fer, agafem un tros de bacallà. Sí. Sí? Sí. Traiem la pell, important sí, això. Molt, molt. Traiem la pell. Veus com surt sol, vol dir sí. que el bacallà està al seu punt. Ahà.
agafem una mica de calçot, no? Exacte, una miqueta de calçot, la salsa, una miqueta de bacallà. Sí, mira, espera, que si es fa sol. Jo vaig lenta, una mica. No preocupis. No passa res. Agafem salsa. Una miqueta de salsa que ja està al bacallà, impregnat, i mira, endavant. Doncs bon profit. Que profiti. Molt bo, La veritat és que aquesta salsa, boníssima, Felicitats. Merci. Boníssim, doncs ja ho sabeu, un plat de la terra fàcil, a més sa, aquest bacallà amb tomàquet confitat i calçots, de la mà d'Alfredo. Moltíssimes gràcies, xef. Bueno. Si vols anar a agafar l'ou per fer el nostre... Vale, tornem a fer l'entrada d'altra, no pares de gravar? No, no t'ha visto, tranquila, que no sé. Que la corto. Te estaba pisando yo con el cable. Bueno, lo dejo en las tomas faltas. Sí, mira, casi, menos mal que no me ahorca, porque... Avui el nostre xef ens farà un bacallà amb guarnició de tomàquets. No, guarnició no, era cremós. Avui el nostre xef ens farà un bacallà amb... Ai! Avui el nostre xef ens farà un bacallà amb un cremós de tomàquet i amb guarnició de calçots. Això... Ja empezamos. Qué bonito pisar el cable. Eso como quedó, ¿por qué? Póntelo bien. Póntelo bien y vuelve de allí y ya está. Si está pisando el cable. Me quedó como... Si castiga así... Es que no llego.